Hola, anem pel tercer vídeo de pronoms febles. Per cert, aprofito la benentesa per si hi ha algú que li van sortint dubtes en els vídeos, doncs que apunti bé i fins i tot m'ho podia apuntar. Doncs allò que dius al minut tal del vídeo tal, no ho acabo d'entendre o per què és així o és això, doncs us ho apunteu i m'envieu un mail i m'ho demaneu. Això sí, dieu-me exactament el vídeo i el minut que és, perquè si no és una mica difícil llavors quadrar-ho tot i no sé en quin vídeo esteu parlant, d'acord? Ho dic perquè a fi al cap és com si fos la classe, per tant intenteu, si no ho enteneu, preguntar-me coses. Bé, som-hi. Com sempre, els passos i l'oració. Bé, tenim aquesta oració on, com podeu veure, ja tenim dos complements preparats, val? Evidentment, què ha de donar? Doncs aquest llibre és CD. Com sempre, m'estic repetint com els alls en els 2-3 vídeos, d'acord? Evidentment, com que tinc aquest i aquest surt aquí, fixeu-vos aquí, d'acord? Doncs és determinat, o li posem determinat. Molt bé, si és masculí singular, doncs li tocarà el, d'acord? I el tinc col·locat. Bé, això que a aquestes alçades de vídeos i de més ja hauria de sortir sol. Bé, el següent què és? Doncs el CD ja el descarto. Què toca ara? CI, molt bé. A qui li has de donar el llibre? Doncs al teu company. Molt bé, doncs CI. Vale, de CI només n'hi ha dos, singular o plural. Com que és singular, li toca li. Val? Bé, ara es faria normal, com sempre, però hi ha un petit problema, i és que aquesta combinació d'un CDD més un LI, és una combinació que necessita un tractament especial. Si us fixeu, en el pòdium hi ha aquest asterisc aquí baix, amb una fletxeta que diu en quart lloc, és a dir, a l'últim, al final de tot, quan és amb un CDD. Fixeu-vos que aquí es compleix. El CI, que és l'I, només amb l'I, per això, només amb l'I, i un CDD, aquest l'I es transforma en I. D'acord? Recordeu, un CDD, tant se val que sigui aquest o aquest, és igual, qualsevol d'aquestos. I combinat amb un li no poden anar amb un li. És com l'aigua i l'oli. D'acord? I què li passa al li? Que es converteix en I. Correcte? Molt bé. I ara un cop tinc aquests dos pronoms fets, doncs ja segueixo com sempre. Vaig al quart pas, que és muntar. D'acord? Què diu el pòdium? Diu primer el CI, sí, però resulta que té el I, no?, amb CDD. Per tant, on va? Segons el pòdium. Va al final. Doncs jo l'I el poso al final. D'acord? De fet, no falla mai. L'I sempre va al final. Molt bé. I l'altre el poso davant. Com sempre, una vegada més, si sóc pesat, evidentment, per l'esquerra no puc. D'acord? Ho he de fer sempre per la dreta. Correcte? Doncs molt bé. Per la dreta, què puc fer aquí? Puc apostrofar això? No, perquè tinc una L aquí i una H. No, l'H no compta, per començar. I la L, recordeu que us ho vaig dir, que tots els que siguin am, at, as, al, en, tots els que tinguin una E i una sola consonant es poden girar com un mitjó. Per tant, sí que puc apostrofar. És com apostrofar l'arbre. És l'arbre i en canvi ho apostrofem. Molt bé. Doncs com quedarà? Quedarà així. Perdoneu, que us trec el de sota. Correcte? Us ho torno a posar. D'acord? Puc apostrofar aquí. Com que ja he gastat l'apòstrof perquè va aquí, ja no puc posar doble apòstrof. Per tant, per nassos, he de posar guió. D'acord? Un apòstrof sí, dos no. D'acord? Molt bé. Aquest per una banda. Anem traient tot això el més ràpid que pugui. I ara farem una oració que no té combinació, però que, per si de cas algú ha tingut algun problema, d'acord, doncs li anirà bé fer-ho. L'oració és aquesta. Aquell any l'Anna era la metgessa. Per exemple, doncs aquell any l'Anna era la metgessa del poble. Correcte? Bé, evidentment, primera cosa que ens ha de cridar aquí l'atenció és que, evidentment, això és un complement. Correcte? Però la segona cosa que ens ha de cridar l'atenció, i aquí sí que moltes vegades us
la vista us fa males jugades, és que aquest verb té una cosa especial. Efectivament, verb copulatiu, ser, estar, semblar, fer-se. Per tant, ja ho heu endevinat, evidentment, això ja no és un CD, sinó que és un atribut. Aquí ho teniu. Atribut, verb copulatiu, més un nom o un adjectiu. Ha de tenir el nom i l'adjectiu. Què és això? Metgessa, nom. Per tant, es compleix que té un verb copulatiu més un nom? Sí, per tant, és un atribut. Però, sempre hi ha però, si ho sabeu, l'atribut, us he pintat també en blau perquè és molt semblant al CD, té dos tipus segons el quadre, el D i el I. És molt semblant al CD, Diu, hòstia, un altre quadre. No, és igual. Només té algun canvi com això de semblar. Res més, vale? I evidentment els complements. Correcte? Bé, què té davant metgessa? Té la A? Molt bé, busquem-lo aquí. Mira, aquí està. La A. Per tant, què és? Què tinc aquí? Un atribut determinant. Per tant, li poso determinant. I qui li toca? Doncs evidentment, com que metgessa és masculí, femení singular, li toca la. Correcte? I ara, com sempre, el quart. Molt bé. Aquí no cal treure el pòdium perquè només n'hi ha un, per tant, és aquest i cap més, no? Col·loquem, com que no és obligació, pronom davant. Val? Simplement ens diuen un fet. Molt bé. Puc apostrofar si hi ha vocal a banda i banda? De fet, és l'única vegada que pots apostrofar. Per tant, què hem de fer? No hi ha més altre d'allò que apostrofar. Trec aquesta d'aquí, d'acord? I apostrofo. No hi ha més. Us ho poso separadet i així ho veieu la diferència. D'acord? Això és el que em quedava en el punt 4 i això ja és apostrofat. D'acord? Bé, doncs, fins aquí, una miqueta més curtet i més fàcil, en aquest vídeo.